Vaig a posar la calefacció. Què has d'anar a posar la calefacció, tu, ara? No, perquè jo ara tinc fred. Home, doncs ara tu posa't un batint. Home, un batint, que tenim 70 anys? Llegeix-te això. Quins clàssics, de Carme Puiger. Et canviaran la vida. Vinga, fins després. Qui és? El batí. Ai. Adéu. Chop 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 Espera, que tornem-hi, que movia les celles i no el nas. No té cap mena de sentit. Però sí que movia... Bueno, el nas el movia. Sí, però movia les celles, no pots, no puc moure les celles, és absurd. Parpallar. Espera.